Bon dia, benvingudes i benvinguts a este seminari sobre blockchain. Ja sabeu que els seminaris del CEN són activitats participatives obertes a tota la comunitat universitària, on tractem temes d'actualitat sobre tecnologia i educació, temes que pensem que poden tenir alguna transcendència en aquest camp de treball i intentem tractar-los en una mica més de profunditat. Això no són cursos d'iniciació a les Google Apps, per exemple, no són cursos d'iniciació des de zero. També he de dir que jo no soc expert en blockchain. Fa una temporada, l'any passat, l'equip de xarles de la UGI va portar a Guillem Sorolla per a parlar de Bitcoin i el presentaven com a pionero en la mineria en Espanya. Jo no soc ni pioner en la mineria ni soc, com he dit, expert en blockchain i el Bitcoin. El que he fet és, com a analista de tecnologia educativa, que és la feina per la qual me paguen a la UGI, documentar-me sobre el tema i avui intentaré explicar-vos el que he après sobre el tema i sobre aquesta base podem entrar en un debat, en una discussió sobre les possibles aplicacions del blockchain a l'educació. Comencem en una definició que ara no s'entendrà, és normal. És la definició que vaig trobar, la definició de blockchain que vaig trobar en el blog d'Audi Waters, que és un dels blogs més importants, essencials per a entendre de què va tot aquest negoci de la tecnologia educativa. La definició diu que el blockchain és una base de dades distribuïda que proporciona un registre de transaccions digitals semipúblic i inalterable. Ara no entendrem tots aquests punts de la definició, però els anirem a veure a continuació, després tornarem a la definició i veurem cada un d'aquests elements com ja l'entenem, espere. Sí que sabeu que blockchain és el component tecnològic fonamental de Bitcoin. Bitcoin, més o menys, tots tenim una idea de què és una moneda digital i un sistema de pagament digital. També se diu que és una criptomoneda perquè és una moneda digital que utilitza la tecnologia de criptografia de doble clau per a protegir les transaccions, per a protegir la seguretat de les transaccions. La criptografia de doble clau, no me pararé a explicar-ho, però més o menys sabeu que consisteix en que cada un té dos claus, una clau privada, que la clau privada meua només la tinc jo, només jo tinc accés a la meva clau privada, i hi ha una clau pública associada a la clau privada que és la que puc difondre. Si jo signe un missatge en la meva clau privada, qualsevol altra persona pot utilitzar la meva clau pública, que sí que és coneguda, per a comprovar que el missatge és meu, per a comprovar l'autenticitat del missatge. I si algú vol enviar-me un missatge, diguem, secret a mi, pot xifrar-lo utilitzant la meva clau pública, que és coneguda, i només jo, amb la meva clau privada, puc desxifrar-lo. Aquesta tecnologia de la criptografia de doble clau, que s'utilitza en correu electrònic i en molts altres àmbits, és la que utilitza Bitcoin per a protegir la seguretat de les transaccions. Una altra característica important, essencial de Bitcoin, és que funciona com una xarxa peer-to-peer, una xarxa d'usuari a usuari. No hi ha intermediaris, no hi ha servidors. Les transaccions s'efectuen d'usuari a usuari, sense passar per intermediaris. És totalment descentralitzada. En el cas estem parlant de transaccions de diners, això vol dir que no hi ha ni bancs, no hi ha autoritat intermediària, no hi ha ni bancs ni banc central. No hi ha autoritats en què calga confiar. Subratlla aquestes paraules, descentralitzada i confiar, confiança, perquè veurem que són recurrents, que apareixen en totes les discussions sobre Bitcoin, sobre blockchain i també sobre les aplicacions de blockchain a educació després. I finalment hi ha una altra característica molt important de Bitcoin, que és que facilita l'anonimat en les operacions. Les transaccions en Bitcoin poden ser molt anònimes. No està assegurat l'anonimat totalment, però facilita un anonimat bastant efectiu. Tot això, tot aquest invent de Bitcoin, és un invent d'un tal Satoshi Nakamoto l'any 2008. Satoshi Nakamoto és un pseudònim.
se suposa que és un pseudònim, no se sap qui és, se suposa que és un pseudònim d'una persona o d'un grup de persones experts en criptografia, això evidentment, perquè és d'un nivell de sofisticació l'invent molt elevat, experts en criptografia, que només, aquest nom, Satoshi Nakamoto, només té presència, només té una realitat virtual, intervé en diferents fòrums i signa documents, però fora d'internet no s'ha sabut mai qui és, i de fet també va tindre una existència limitada en el temps, apareix en 2008 i al cap d'un parell d'anys, no sé si són 2 o 3 anys, desapareix, no torna a intervindre mai més, ja ha fet l'invent de Bitcoin i ha desaparegut. L'acte fundacional de Bitcoin és un missatge, justament és un missatge del tal Satoshi Nakamoto a una llista de correu de criptografia. Una llista de correu que se diu Cryptography, l'1 de novembre de 2008, envia un missatge on explica molt breument aquestes característiques que jo acabo de comentar, la descentralització, que no cal confiar en bancs ni en un banc central, que és una xarxa peer-to-peer, i aquestes característiques fonamentals molt breument, i enllaça en un document PDF que tot això continua disponible, el missatge de correu continua disponible en un servidor d'estos que recullen els arxius de llistes de correu i el PDF està en el web de Bitcoin. El PDF és un document que és conegut com el white paper de Bitcoin, que són 8 o 9 pàgines, i en aquestes 8 o 9 pàgines se delineen les línies fonamentals, les línies mestres de Bitcoin. De fet, tot el que vos explicaré jo sobre el blockchain avui bàsicament és un resum d'aquest document de 8 pàgines, que és el que tinc així damunt de la taula, i alguns detalls més que cal introduir. Aquest document és la definició de com funciona Bitcoin i com funciona el blockchain. És la base i tot el que cal saber sobre com funciona el blockchain està en aquest document i després en el codi font que fa funcionar Bitcoin. En el codi font, en el programari, en l'algoritme, que se va publicar com a codi font obert, en el seu moment en SourceForge, crec, i ara està en GitHub. Hem parlat de transaccions. L'activitat fonamental de Bitcoin són les transaccions. Les transaccions són simplement transferències de Bitcoins, de moneda digital. Transferències de A paga 10 Bitcoins a B, paga tants Bitcoins a B. I aquestes transferències, en realitat, A i B només són claus públiques, claus públiques d'usuaris de la xarxa. I aquest registre de transaccions, de transferències, és el que comparteixen tots els nodes de la xarxa peer-to-peer. Aquesta base de dades de transaccions és pública perquè està compartida per tots els nodes. Per això és un registre públic de transaccions. Però les claus públiques, això és important entendre-ho, les claus públiques dels usuaris no estan associades a identitats. No se sap qui és la persona que hi ha darrere d'aquesta clau pública. Per això permet l'anonimat. De fet, el white paper original de Bitcoin ja recomana als usuaris que per a cada transacció creen una nova clau pública. De manera que no se pugui fer un seguiment, perquè si sempre utilitzes la mateixa sí que se sabrà que hi ha una persona que ha fet tota aquesta sèrie de transaccions i se podrà saber quants diners ha manejat i hi haurà més pistes per a trobar-lo. Si cada vegada utilitzes una clau pública diferent, serà més difícil trobar-te, no? Per tant, la conseqüència d'això és que aquest anonimat fa que cada persona, cada usuari de la xarxa Bitcoin s'ha d'encarregar de gestionar les seues claus. No hi ha un compte d'usuari de Bitcoin, eres tu el que t'has d'encarregar de custodiar-les, no perdre-les, perquè si perds les claus has perdut els diners, has perdut l'accés a la xarxa, i això en la conferència de Guillem Sorelló ho comentava, que sobretot al principi, quan no se sabia molt bé si Bitcoin duraria més temps o no, hi ha llegendes de gent que va perdre l'accés a les seues claus perquè va provar Bitcoin durant uns mesos, després ho va deixar estar, va canviar d'ordenador, va perdre les claus i el que va fer és perdre, la conseqüència és que va perdre els bitcoins, va perdre els diners, no? Molt bé. El problema fonamental de qualsevol sistema de pagaments digital, quin és? És el que se coneix en anglès com a double spending. Pensem que si tens una moneda física, tens una moneda
d'un euro no te la pots gastar dues vegades, evidentment, no? Una moneda física, vas a gastar-te-la i ja no la tens i ja no la pots tornar a gastar, no? En realitat, en el món real, cada vegada més les transaccions, encara que siguin en euros, no en bitcoins, en euros o en dòlars, també són digitals, no? Són a través d'un banc i aquesta és la qüestió. El double spending és com controlar que uns diners que són digitals, sabeu que un fitxer se pot copiar tantes vegades com vulguis, no? Com se pot controlar que no te tornes a gastar els 10 bitcoins que tenies? En els diners normals a través de banca electrònica també passa això, i per això la solució convencional és introduir una autoritat de control, introduir uns intermediaris. El banc sí que té el teu compte bancari i té el control de quants diners tens tu, i si A paga 10 euros a B, doncs els 10 euros se resten del compte d'A i se sumen al compte de B, i aquests 10 euros ja no se'ls podrà tornar a gastar A. Però si no hi ha una autoritat central, no hi ha intermediaris, com se fa això? Com se controla això? Com se pot evitar? La resposta de Bitcoin és el blockchain. L'algoritme de blockchain és el que assegura el control, que no se puguen tornar a gastar, que no se puguen tornar a gastar els diners, els bitcoins, no? Per tant, és la tecnologia la que proporciona la seguretat i substitueix l'autoritat. Una altra funció de blockchain, també molt important, és regular la creació de nous bitcoins, regular la creació de moneda nova. Per tant, també substitueix el banc central. Està substituint els bancs en general i el banc central. Per tant, és la columna vertebral de Bitcoin, és el blockchain. I què és el blockchain? Literalment, blockchain és una cadena de blocs, vol dir cadena de blocs. Cada vegada que se produeix una transacció de bitcoins, aquesta transacció se comunica a tots els nodes de la xarxa. Tots els nodes de la xarxa van agrupant les transaccions en blocs, blocs que són com una pàgina del llibre de comptabilitat, del llibre de transaccions. Els nodes verifiquen les transaccions, és a dir, verifiquen les claus públiques que s'han utilitzat correctament, i quan tenen prou transaccions agrupades en un bloc que ha de tindre ha d'ocupar menys d'un megabyte per què? Perquè ho diu l'algoritme. És un d'una sèrie de valors que anirem veient que els fixa l'algoritme i estan allí, és l'algoritme el que mana, és com funciona. Cada un d'aixòs blocs té una referència al bloc anterior. Per això és una cadena de blocs. Darrere del bloc 1 va el 2 té una referència a l'anterior i per això se sap quin és l'anterior i se va formant aquesta cadena. Per això se diu cadena de blocs. Ara la qüestió és com se pot fer, com pot fer la tecnologia que aquests blocs siguin inalterables. I això és el pas següent. El procediment pel qual els blocs se van afegint a la cadena i el seu contingut ja no se pot modificar és el que es coneix com a minat, com a mineria, mining. I aquest procediment és el que permet que el bloc s'afegisca a la cadena i a partir d'aquest moment se consideren confirmades totes les transaccions que conté el bloc. Confirmades i per tant ja no s'han de poder alterar. En què consisteix minar el bloc? El moment a partir del qual ja no se podrà modificar el seu contingut, la informació que conté. Minar el bloc és resoldre un problema matemàtic, criptogràfic, únic, és a dir, que és diferent per a cada bloc, i d'una complexitat matemàtica enorme, de manera que no sigui fàcil resoldre'l. El primer node que aconsegueix minar un bloc rep com a recompensa una quantitat de bitcoins que la fixa l'algoritme i que va disminuint, se va reduint a la meitat cada 210.000 blocs, que equivalen aproximadament a 4 anys. Cada 4 anys la recompensa que rep un node per minar un bloc se redueix a la meitat. En aquest moment són 12,5 bitcoins, 12 bitcoins i mig. L'any passat, perquè crec que va ser l'estiu de l'any passat quan se va reduir a la meitat, l'any passat encara eren 25 bitcoins, se va reduint. Això té també com a conseqüència que arribarà un moment, que és cap a l'any 2140, s'haurà reduït la recompensa a 0 bitcoins i en aquell moment ja s'hauran posat en circulació el total de bitcoins possibles.
que serà uns 21 milions. No hi haurà mai més de 21 milions de bitcoins. Són tots aquests valors que vos comentava que estan fixats en l'algoritme. Està pensat d'aquesta manera, bitcoin. Funciona així. Això portaria molta explicació i molt de debat per què és d'aquesta manera i si és bo o no. El fet que no se poden crear més bitcoins fa que sigui impossible la inflació a llarg termini, perquè no hi ha més moneda, no hi ha inflació. Això és bo, això seria una qüestió de debat entre economistes, que no és el tema no és el nostre tema i no és el tema pel qual estem convocats així avui, però és un tema evidentment molt interessant. En tot cas, de moment volia passar així. Això és una demo, perquè és la manera més fàcil de veure, que és una demo que està molt ben feta, un Anders no sé què, no us recorde, podem veure la pàgina anterior, és un emprenedor i professor del MIT, Anders Brownworth, que està treballant en el tema de monedes digitals i té aquesta demo tan interessant que veureu ara. Té un vídeo, que és una lliçó, que és més o menys el que jo us explicaré ara. Faré la demostració en directe. Quan vulgueu podeu veure el vídeo també, que vos el vaig enviar, està en aquella pàgina de microsiervos que vaig compartir, que allà està explicat. Bé, el problema criptogràfic, matemàtic que cal resoldre per a minar un bloc consisteix està basat en la resolució d'un hash. Un hash és un valor, com este que veieu així, un valor, una sèrie de dígits, que poden ser lletres o números, que és l'empremta digital d'un conjunt de dades, que pot ser un text. Podria ser una transacció imaginària de bitcoin, com esta, no? Jordi paga 10 a Bellverse. Com veu, cada vegada que jo vaig afegint un caràcter, o esborrant un caràcter, modificant les dades, va canviant el hash. Però el hash sempre té, és una característica important del hash, és que té sempre la mateixa longitud, independentment del text o de les dades sobre les quals se construeix. És un valor que, si vos fixeu, mireu que ara comença per 5A, 5U el hash, si modifique és un altre, però si torna a afegir la C, tornarem a tindre el mateix hash. És a dir, des de la informació original, des de la mateixa informació original, el hash sempre serà el mateix. A partir del hash, en canvi, no podrem recuperar mai la informació original, no és factible en la pràctica. Dona igual que això sigui aquest text o que jo així escrigui una còpia dels estatuts de la UGI o la Bíblia. Pot ser tan extens com vulguis, el resultat sempre serà un hash de la mateixa longitud. Inclús el conjunt de dades buit també té un hash de la mateixa longitud. Això s'entén, no? El hash no conté la informació. El hash no conté la informació, és com una empremta de la informació. La mateixa informació sempre dona com a resultat la mateixa empremta, però no és aquella informació, ni a partir del hash se pot obtindre la informació original. Ara passem al bloc. Imaginem ara que això és un bloc de bitcoin, un bloc molt simplificat. Té el número de bloc, té un numeret que a continuació veurem què és, i té les dades. Així en les dades aniria la informació de les transaccions, la que havíem posat, per exemple. Jordi, 10 a Bellverse. Fixeu-vos, si ara torna a les dades en buit, tenim un hash que comença per 4 zeros i el fons de la pantalla està en verd. Què vol dir això? Que minar el bloc consisteix en obtindre un hash que comença per 4 zeros. Això és literal, en realitat és que comença per un nombre determinat de zeros que va fixant l'algoritme. En el moment que jo modifique les dades, ja no comença per zeros, ja no complís la condició, i per això ho tinc en roig. Minar el bloc és apretar este botonet, en esta demo, i ara ho farà en directe, li pot costar un segon o li pot costar un poc més, pot costar 10 segons. Està buscant un número, que és el que apareix així dalt, el nonce,
està buscant un número que combinat amb les dades de les transaccions, combinat amb les dades del bloc, està fent el hash del nons i de les dades, tot junt, ho ha empaquetat i treu el hash, està buscant quin número combinar en les dades de la transacció per obtindre un hash que comença per 4 zeros. Minar el bloc és simplement això. Val? M'heu entès la idea? Les dades són les dades de les transaccions les ha efectuat gent i són cada vegada unes, no? A paga 10 a B, B paga 5 a C, etc. La qüestió és trobar un numeret que combinat en aquestes dades dona com a resultat un hash que comença per 4 zeros. I això la demo ho està fent en directe. En directe perquè és un JavaScript que efectua aquests càlculs. Això només se pot fer en un bucle, buscant, començant pel 0, i 0, 1, 2, 3, 4, va provant combinar números en les dades fins que troba un número, per això li ha costat més, perquè era el 86.000. Si hagués tingut la sort, que era el 14, doncs hauria estat immediatament en pantalla verd. Buscar un número de manera que el hash doni zeros, i ja està. Què és el blockchain? El blockchain és l'encadenament d'una sèrie de blocs. Així tenim una sèrie de blocs. Recordeu que he dit que cada bloc conté una referència al bloc anterior i això és el que forma la cadena? Mireu, així, en aquesta altra pantalla, ara ja tenim una cadena de blocs, una seqüència de blocs. En el primer tenim com a informació que el bloc previ és el 00 perquè no existís. Això seria el primer bloc que se va minar en Bitcoin, que és un bloc especial, no? Però té un hash que comença per 4 zeros, com hem dit, i és el que l'identifica. El bloc següent té com a previ este hash del primer. Cada bloc està identificat pel seu hash, no per un numeret, no per un número seqüencial. No és el bloc 1, el 2, el 3, no. Cada bloc va identificat pel hash, que és més complicat ja, no? Què passa si... I els blocs següents igual, no? Cada un té com a informació de quin és el bloc previ el hash de l'anterior, i van encadenats d'aquesta manera, això és la cadena de blocs. Què passa si ara jo, en el bloc 2, quan hi ha una cadena, que tenim el 2, el 3, el 4, el 5, què passa si vaig a modificar el bloc 2? Si jo, en el meu node de Bitcoin, tinguera la idea de modificar el bloc 2, que ara... Evidentment, este ja no està minat, ja no és correcte. El hash d'aquesta informació del nons més les dades ja no comença per zeros. Hauria de tornar a minar-lo. Penseu que els blocs com se transmeten a tots els nodes, tots els altres nodes ho veuran que aquest bloc no és correcte. Abans de transmetre'l hauria de minar-lo. I puc fer-ho, efectivament. Ara està fent l'operació. Però què passarà quan acabarà l'operació i ja tindrem una altra vegada un hash que comença per zeros? Que aquest hash també haurà canviat, no serà l'anterior, tornarà a estar en verd, però ja no serà el que teníem abans. I per tant la referència del següent, podrem canviar la referència del següent. No l'ha trobat. L'efecte de Mo avui s'està multiplicant. Sí. Deu ser que només arriba a 200.000 el bucle i... Però és que potser té limitacions, no? Però te pots imaginar que ho he provat més vegades i no... Però ja jo crec que la pillem, no? És a dir, sí. una cadena que estan els eslabons encadenats en un. Si tu agafes un eslabó i el canvies, què passa? El següent ja no... I ja no apunta a eixe. S'ha trencat la cadena. Efectivament. Anem a provar un altre. I tu efectivament podries modificar, ara sí que ha funcionat, val? Ara ja tenim que començar per zeros. I en el següent, la informació de quin és el bloc previ la pots canviar molt fàcilment. Però com canvies aquesta informació i el hash se construís a partir de tota la informació del bloc, este bloc tampoc no... ja continua en roig, perquè ara el seu hash no comença per zeros. De manera que hauries de minar tots els blocs següents. I això és el problema. Hauries de continuar minant tots els blocs. O encontrar un nonce que te devolviera un hash igual, que supongo que ese es el problema. Claro, però és un problema encara més complicat, un problema criptogràfic encara més complicat i, per tant, menys factible. I penseu, a més, que ja no anem a provar-ho,
però estem parlant d'una cadena de blocs que està distribuïda, tots tenen còpia, tots saben que no coincideix. Per tant, si només n'hi ha un dels nodes de Bitcoin que la seva cadena no coincideix en la dels altres, això serà el roïn. Imaginem que n'hi ha més de roïns i que arribi a crear-se un problema d'interpretació, quin és el bo i quin no. Els roïns tenen el problema, els que no són honestos tenen el problema que els altres han continuat minant mentrestant. És a dir, tu has d'anar minant tota la seqüència de blocs mentre els altres han continuat i estan més avant. Per arribar a alcançar-los necessites tindre tanta potència criptogràfica com tots els altres junts. I en això crec que ja ha quedat, suposo que s'ha entès més o menys el funcionament de l'algoritme. Havíem vist ja la demo, ara una altra qüestió, per a entendre més què difícil se fa treballar en Bitcoin i per tant enganyar també al blockchain. És que cada 10 minuts, un altre dels valors fixos determinats per l'algoritme, cada 10 minuts de mitjana s'ha de minar un nou bloc. I cada 2016 blocs, que equival a 2 setmanes, a 14 dies, cada 14 dies se controla si realment la mitjana dels últims 14 dies han estat 10 minuts o no. Si s'han minat més ràpidament, això és perquè ha augmentat la capacitat de processament de la xarxa, és a dir, la potència dels ordinadors que estan funcionant en la xarxa de Bitcoin, i aleshores el que fa l'algoritme és augmentar la dificultat del problema. Augmentar la dificultat del problema en realitat és augmentar el nombre de zeros que ha de portar davant el hash. Això ha fet que la dificultat de minar els blocs hagi anat augmentant, ha arribat a un punt que està augmentant exponencialment. I aquesta dificultat augmenta simplement perquè augmenta també la dificultat de robar, augmenta la dificultat d'alterar la informació, per això és inalterable, perquè aquesta dificultat ha anat augmentant. Cada vegada més és una qüestió de força de computació. Ara ja oblideu-vos, si vos agrada aquest tema i vos fa gràcia i continueu llegint alguna cosa, oblideu-vos d'intentar minar bitcoins pel vostre compte, com se comentava fa uns anys, que sentíem parlar d'això, tu podies posar el teu ordenador en casa a treballar, deixar-lo treballant de dia i de nit, i si tenies la sort de minar un bloc, que jo en aquell moment no sabia en què consistia tampoc, si tenies la sort de minar un bloc, te tocava una recompensa que damunt eren més bitcoins que ara, que són 12,5, i te podies fer ric. Com ha augmentat exponencialment la dificultat, ara ja no s'utilitzen ordenadors convencionals, ni tan sols clústers o granges d'ordenadors convencionals. Va haver un moment que se van començar a utilitzar, crec que eren les targetes gràfiques dels ordenadors perquè tenien més capacitat de la que se requereix per a aquest tipus de problemes, capacitat de càlcul numèric. Però és que ara ja són equips creats a propòsit, en circuits especialitzats. ASIC és la denominació genèrica de tots els xips que se creen per a un propòsit determinat. Per exemple, un xip de compressió de vídeo, com el que porten els telèfons mòbils o el que porten... Els mòbils porten diferents xips ASICs per a fer diferents feines. Per això un mòbil pot reproduir alguns formats de vídeo en molta eficiència, més eficiència inclús que un ordenador més potent que ho fa només per software. Se construeixen circuits a propòsit per a fer grans granges d'ordenadors que estan tot el dia i tota la nit minant bitcoin, minant blocs i creant bitcoins. Això també té com a conseqüència un cost econòmic, un cost tant pels equips com per l'energia elèctrica que se consumeix. Hi ha un càlcul que és ja de fa un any i mig que la potència elèctrica que s'hauria utilitzat per a minar un bloc seria equivalent al consum d'una casa i mitja en Estats Units. No estem parlant d'una casa en qualsevol país del món, en un país desenvolupat. És un consum d'energia elèctrica que fa que molta gent afirme que el bitcoin és insostenible com a moneda digital. Arribarà un moment que no es podrà tant. És un tema discutible també, no entrarem així en aquesta discussió perquè no és el nostre camp. És discutible perquè la potència
la potència de computació també ha anat creixent a un ritme terrible, no? I per això s'ha pogut fer tot això. Ara l'electricitat és un altre problema. En aquest moment, segons vas llegint per ahir, hi ha clústers d'ordenadors en aquests xips especials minant blocs en Islàndia per aprofitar tant la temperatura, és a dir, la dissipació de calor, com l'energia geotèrmica que hi ha allí, o en la Xina, que se suposa que és un altre dels llocs del món on hi ha moltes granges d'ordenadors dedicats a Bitcoin, utilitzen l'energia hidroelèctrica del Tíbet, que no ho poseu a casa. De Telefònica se calcula que gaste la mateixa llum que una població de 30.000 habitants i que deu generar una temperatura equivalent. És un altre dels comentaris que se fan, que tampoc no se pot considerar aïlladament el consum elèctric de Bitcoin. Totes les altres coses que fem en internet, en la societat de la informació, també tenen un cost elèctric, que també l'hauries de comparar, no? Això podem veure algunes dades així, en blockchain.info. Ahir recull en temps real totes les transaccions que se van produint i dades sobre aquestes transaccions i una sèrie de gràfics que resumissen de manera visual tot aquest moviment que hi ha a la xarxa de Bitcoin. Hi ha moltes coses, us convido a mirar-ho si teniu curiositat. Volia mirar ara el tema de la dificultat, com ha anat creixent, crec que està cap al final. Dificultat. Així treu la informació d'un any, mireu com ha anat creixent en un any la dificultat, està en termes relatius. Si mirem tot el temps, és a dir, des que va començar Bitcoin, quan en 2009 va minar el primer bloc el senyor Nakamoto, la dificultat hauria de ser, ahir dia 0, hauria de ser 1, clar, és 1, comença en 1 la primera vegada, i actualment estem en una xifra difícil d'entendre, no? Són 392.000 milions de vegades més difícil que el primer dia. Fixeu-vos que és pràcticament pla durant molt de temps. Això té que veure en els bitcoins creats, no? En els blocs creats. Els blocs creats, i a mesura que se van afegint nous nodes a la xarxa, com tenen més potència, poden minar més ràpid i per tant augmenta la dificultat, i a mesura que mireu com és pla, però encara que sigui pla això és enganyós, perquè així, quan arribem a 2013 ja estàvem parlant d'una dificultat 3 milions de vegades la del principi, però és que ara estan 392.000. Ahí va tienes un enlace que es una escala logarítmica que sirve un poco también para cambiar un poco la visión que tienes. Ahí al principio se ve que también pega un salto. Claro, sí. Perquè en l'anterior format enganya, ho veus molt pla perquè comparat entre 392.000 milions no és res, però 3 milions no són res, però 3 milions de vegades la dificultat inicial ja és molt, no? Així també tenim, això també porta a una altra reflexió, és que durant tot aquest temps inicial estàvem parlant de l'incentiu que suposa per a un node, no ho hem remarcat, però l'incentiu que suposa per a un node participar en la xarxa és que si mina un bloc guanya diners, no? Durant tot aquest temps era molt fàcil minar blocs. Durant el temps inicial només estaven Satoshi Nakamoto, sigue qui sigue, i 4 amics, o 4 desconeguts més, perquè no se coneixerien entre ells, no? Se calcula que quan Nakamoto va desaparèixer de la xarxa de Bitcoin, seguint les claus públiques que se suposa que estaven associades a ell, perquè se pot fer una feina detectivesca i s'ha fet seguint el rastre de les transaccions, se calcula que se'n va anar en 1 milió de bitcoins. 1 milió de bitcoins dels 21 milions totals que n'hi haurà mai. Si tornem a les gràfiques, n'hi ha una de preu de mercat, que és preu de mercat en dòlars, el preu de canvi que hi ha en aquest moment en dòlars. Ara actualment estem en 1.000? Estos dies ha pujat, ja veu l'evolució. Va pujant, però també ha tingut alts i baixos. I si mirem tot el temps... De què depenen aquestes fluctuacions? Del mercat. Del mercat. És com el mercat, és com si vas a un web de canvi de moneda física, de moneda que mires com està la lliura, com està el dòlar. Ara tenim en Europa l'euro unificat, però abans teníem moltes monedes diferents i si tu vas a mirar la cotització de la rúpia de l'Índia, tot això va variant, és el preu de mercat, és el preu que te paga
algú quan tu vas a vendre un bitcoin o el preu que, perquè n'hi haurà no ho he mirat, però evidentment n'hi ha un valor de compra i de venda, que també variarà. Els últims dies que ho havia mirat no arribava a $1.000 un bitcoin, ara sí, però mireu com n'hi ha hagut un punt altíssim i després va baixar. Això és un article en el New York Times, a favor, per exemple, podria ser. Sí. I de repente, o aquesta informació... bitcoins, per tant puja el preu. I aquesta informació que circula sempre entre els entesos, no? Entre els experts del tema, que circulen informacions que un rumor pot disparar-ho o al revés, no? Quina altra cosa podeu mirar? Bueno, així podeu mirar moltes coses en les gràfiques i en les estadístiques, però n'hi ha una que és... No cal entrar. Hi ha alguna estimació del percentatge de l'economia que és no ho sé. cripto? Deu ser molt baixa, no? Sí, clar. Sí. Això té un valor nominal, etc. Però realment no... No és un percentatge de... En compte que monedes d'estes, Bitcoin és la més famosa, però n'hi ha més. Sí que hi ha moviment, però deu ser un percentatge molt reduït. Però moviment sí que n'hi ha. I l'altra pregunta, n'hi ha gent que inverteix en bitcoins? Mira, si vas a... Per este tema aquesta derivació no la seguirem, perquè no és el nostre tema avui, però aneu a localbitcoins.com i veureu en quins llocs pots comprar o vendre bitcoins online en Espanya, perquè detecta la ubicació i te diu en Espanya tens estos, a quin preu, senyal que n'hi ha moviment, perquè hi ha gent que se dedica a això. En les gràfiques... Acabo de veure per ahí. Com? Caja. En què pots pagar tu? En compte que... Quins sistemes de pagament admet? Admet. Clar, este és molt pràctic perquè tens caixers de la Caixa, de Cajamar, en una targeta de Cajamar, vas a això és online, vas ahí i compres un bitcoin o dos, o els que vulguis, no? I després perds diners, o guanyes, o... O pagues, és com si va pagar, per exemple. Necessites una passarel·la entre el món real i la I això criptomoneda. són els bancs que t'ofereixen I ja sí. No, els bancs no, els canvistes. Sí, són uns canvistes. Sí. I així, en aquest moment, és quan l'anonimat se va perdent, perquè d'alguna manera t'identifiques davant d'algú. En cada cas serà davant d'una entitat, organització diferent, però a partir d'aquest moment és quan se pot fer la tasca d'anar rastrejant el moviment dels bitcoins. Tu te n'has gastat, n'has comprat, n'has venut... Sí, però no van identificats els bitcoins. No van saben que n'has comprat, però no saben on t'has gastat. Bueno, però si no deixes traç. Però és el moment, claro, és el moment de contacte en el món real. Sí. Si te servís de referència, se suposa que en la darknet no se gasten bitcoins, se gasten altres coses. N'hi ha més monedes digitals, que no ho hem comentat, n'hi ha No més. seria especialment destinat a l'anonimat. N'hi ha més i n'hi ha moltes que són derivacions de Bitcoin. Bitcoin és un punt d'inflexió perquè pareix que, segons s'ha entès, l'algoritme que crea és el més potent, el més sofisticat. I a partir d'aquesta idea se n'han creat altres que canvien valors, canvien aspectes de l'algoritme, però abans de Bitcoin ja existien molts intents. De fet, el Bitcoin és un punt d'inflexió perquè pareix que es replega tota l'experiència i coneixement previ sobre el tema i fa com un puzzle, no? De totes les coses que s'havien estat manejant per ahir, les organitza bé i és un producte que per primera vegada pareix factible, que pareix que pugui servir. I ja ho heu vist. Ja se veu en els gràfics l'èxit que té. Així se poden veure moltes coses més, com per exemple el temps mitjà que tarda una transacció a ser verificada, a ser confirmada. És a dir, penseu que les transaccions són instantànies, però no se confirmen instantàniament, perquè han de passar a un bloc que quan se minarà aquest bloc se donarà per confirmada la transacció. Només se mina un bloc cada 10 minuts, però això no vol dir que en els 10 minuts que tu has fet la transacció estigui ja en un bloc que ha estat minat, perquè hi ha més factors. Entres en cua. Hi ha un factor que no he comentat, que és que quan tu fas una transacció de Bitcoin pots oferir una comissió. Les comissions són voluntàries. Pots oferir una comissió. Què passa? Que les comissions se les quede el que mina el bloc. El que mina el bloc, a part de la recompensa que li dona la mateixa xarxa, l'algoritme, se quede les comissions de totes les transaccions que van incloses allí. Per tant, els que intenten minar blocs prioritzen les transaccions que porten comissió.
Si fas una transacció sense comissió, se queda en la cua i segurament tardarà més. Ahir pots veure que poden tardar mitja hora les transaccions, no és instantani Bitcoin perquè com a conseqüència del mateix algoritme no pot ser-ho. Bitcoin és l'exemple del que és el blockchain, un exemple pràctic, real. Sí. Entonces, també se veure cap on poden anar certes coses. Jo sé que en un cert moment començarem a parlar d'educació. Sí, però encara no t'ho imagines, Però no? encara no m'ho imagino i no crec que s'ho imaginem més que 3 dotzenes de persones en el món, no? No, ja... N'hi ha més, perquè això va posar molt catxondos a molta gent, Tornem a la presentació i així avançarem cap a l'educació. Ara tornem un moment a la definició original, ara ja s'entén, no? La cadena de blocs, una base de dades distribuïda que proporciona un registre de transaccions digitals, que són de diners en Bitcoin, que és semipúblic i inalterable. Inalterable ja hem vist per què és inalterable, perquè la força criptogràfica que se necessitaria és tan descomunal i el fet que necessites tindre més força computacional que tota la resta de la xarxa junta fa que en la pràctica no se pugui. Sobretot perquè a uns altres els interessa ser honestos per a continuar guanyant diners. Hi ha una innovació disruptiva en les ciències de la computació i de repente ordenadores cuánticos mega rápidos no pensados y tal. Però encuentra un fallo en la función hash, que eso ha pasado. això ha passat. I en altres xarxes de blockchain ha passat. I semipúblic per què és? Perquè efectivament el llibre de transaccions, que això no ho he dit, un llibre de comptabilitat, que és el que és això, un llibre de transaccions, en anglès se diu ledger. Ho dic simplement perquè en moltes explicacions de blockchain i també quan parlem d'educació apareix la paraula ledger, és això, el llibre de comptabilitat. Per què és semipúblic? Perquè és públic totalment, però com manté l'anonimat no se sap exactament qui són els que apareixen allí. A i B, A paga a B, B paga a C, no se sap en principi qui són, no? És semipúblic en aquest sentit. I ara sí, ara ja arribem a la segona part, que començarem a parlar d'educació i arribem en realitat al punt de partida del seminari, que és que durant l'any 2016 comencem a veure notícies per tots els llocs que parlen d'aquesta tecnologia com fins i tot, ara no recorde qui ho va dir, però fins i tot s'ha dit que és el major invent que s'ha fet des de la internet, això del blockchain. Però des de la internet, imagineu-vos. I comencem a veure notícies d'aplicació d'aquesta tecnologia a camps molt diversos. Historials mèdics, registre de la propietat immobiliària, per exemple. Ahir he posat uns quants exemples, no? Projectes per a crear sistemes de votació electrònica basats en el blockchain. Aquesta idea de que el registre sigui distribuït i inalterable i que és la mateixa tecnologia la que assegura que és inalterable, que no hi ha punts únics de fallada, que si falla un servidor, si se hackeja un servidor ja s'ha trencat tot. És una tentació molt gran, no? Eleccions en Ucraïna, justament, ja que ho ha comentat Juan, exactament, ja que ho ha comentat Juan, que se pot trobar un bug. Això havia decidit llevar-ho de la presentació per a no perdre temps en aquest tema, però és interessant, no, és que és molt interessant. Ethereum, que apareix ahir, el sistema de votacions d'Ucraïna que van començar a pensar si ho farien en blockchain, està dissenyat per a funcionar en una plataforma que se diu Ethereum, que és una altra implementació de blockchain, que no és la de Bitcoin, és un altre blockchain. Ethereum pretén crear, utilitzant el blockchain, una plataforma de computació distribuïda, és a dir, dins dels blocs, en lloc de simples transaccions A paga a B, anirien scripts més complexos, scripts en un llenguatge de programació complet de Turing, és a dir, que pots crear qualsevol tipus de programa, i pensar sobretot per a crear smart contracts. Vos sona això dels smart contracts? Smart contracts serien contractes codificats informàticament de manera que s'autoexecuten. És a dir, tu fas una hipoteca l'any 2018, que és un smart contract, i allí estan definides totes les condicions, quin interès has de pagar, quan has de pagar al mes, i el mateix contracte, com és un script, ja s'autoexecuta. Tots els mesos te va cobrant el banc el contracte, perquè és un script. I també, com allí diu més coses, que si no pagues durant 3 mesos, per exemple, són clàusules, estan les clàusules allí, l'script se queda a la teva casa. Això és ideal, és el somni neoliberal, això, no? El somni bancari.
Això és Ethereum. Què va passar en Ethereum? En Bitcoin n'hi ha hagut pocs errors de seguretat greus. Al principi en va haver alguns, però després ja pareix molt sòlid. En Ethereum van tindre, algú va detectar un bug, justament perquè se poden executar scripts. El bug estava en l'execució dels scripts. I algun dia, en Ethereum hi ha una moneda que és l'Ether, que serveix per a distribuir els recursos de computació d'aquesta plataforma distribuïda. Algú se va quedar l'equivalent a 65 milions de dòlars, crec que eren, d'un dia a un altre, que no els devia fer efectius, perquè no van tindre altre remei els promotors de la plataforma d'Ethereum que parar-la i tirar un dia enrere, fer un hard fork, tirar un dia enrere. Avui no ha passat res, estem una altra vegada a ir. Però alguns no van estar d'acord perquè és una xarxa peer-to-peer sense autoritat central distribuïda, però a partir d'aquest moment hi ha dos forks, hi ha dos Ethereums, i el qual el que fa és minar, en un altre sentit de la paraula, la confiança en aquesta plataforma. Per tant, ja no he trobat més notícies sobre el famós sistema de votació que anaven a fer en Ucraïna, però el que sí que vaig veure en aquell article del diari que parlava del tema de la votació electrònica, que comentava la periodista, que suposava que ja se'ls havia passat la idea d'Ucraïna de fer un Ethereum perquè després d'això la cotització de l'Ether evidentment va baixar molt, no mos parem ahir, però molts camps, inclòs a l'educació. Ahir hi ha un exemple que és el de Sony. Sony va anunciar una plataforma per a fer avaluació i compartir registres d'aprenentatge. Expedients escolars, d'alguna manera, no? O badges, o... Ahí anem. De què estem parlant? Estem parlant sempre... Teníem la diapositiva de Gartner, que l'havíem de posar. Gartner és la consultora tecnològica que té el famós model de representació visual, el Hype Cycle, que se tradueix com a cicle de sobreexpectació, que intenta representar visualment les fases típiques per les que se suposa que passa qualsevol tecnologia, millor dit, l'adopció de qualsevol tecnologia en la societat. Se suposa que hi ha un moment que va pujant, les expectatives sobre el potencial d'una tecnologia va pujant fins que arriben a un pic de sobreexpectació, que és quan s'espera massa d'aquella tecnologia. I el que comentaven els papers de Gartner aquest any passat és que ja el blockchain estava ideal, ja estava arribant al màxim, al pic de sobreexpectació. I se notava per ahir, això va ser el motiu de fer aquest seminari, és que veiem moltes notícies, molts comentaris en blogs, el blockchain transformarà l'educació. Per què? Bitcoin, quina relació té? Però això és el motiu del seminari. La pista és que estem parlant, la pista no, això és un spoiler, sempre que parlem de blockchain en educació estem parlant de certificats de diferents maneres, però certificats sempre. Per a començar, estrictament el que són certificats acadèmics. Certificats acadèmics per a començar, certificats acadèmics d'una institució que els emet en el blockchain i a partir d'ahir podem pensar en bases de dades distribuïdes de certificats de grups d'institucions, per exemple l'Institut Lluís Vives, o una base de dades estatal o europea, o fins i tot un registre global de certificats, que això és, des del punt de vista de la mobilitat d'estudiants i treballadors, és el que seria interessant, de passar els nivells de 2 al 4, l'1 és més trivial, perquè haurien d'estar els certificats d'una institució en el blockchain, no sé quin interès tindria, però quan ja parlem d'una distribució de certificats, això facilita, estan tots en el mateix lloc, se pot comprovar, se pot verificar l'autenticitat d'un certificat, i això és la gràcia. Hi ha un projecte, hi ha alguna cosa en marxa, hi ha un projecte del Media Lab del MIT, que ara se diu BlockCerts, que és un projecte experimental, ha definit un estàndard per a crear un format estàndard de certificats, que és el primer que se necessita. Clar, si volem compartir certificats entre institucions i fins i tot globalment, el primer que necessita és un estàndard. I després software obert que han creat per a emetre els certificats i per a visualitzar-los i comprovar l'autenticitat i tot això. Ho han fet en Bitcoin. Clar, jo quan començava a llegir aquestes coses pensava, voldran
crear blockchains separats de Bitcoin, no té més sentit fer-ho, pareix que no té sentit fer-ho en Bitcoin. Però quin és el problema? Que l'únic blockchain, l'única implementació real de blockchain és el Bitcoin. Si vols fer proves, o te muntes tu el teu Bitcoin, el teu blockchain, que és prou complicat, o vas al de Bitcoin. De fet, la implementació del MI de BlockCerts comporta que quan s'emet un certificat s'està fent una transferència d'unes fraccions de Bitcoin al receptor del certificat. Una altra cosa que me va xocar quan ho vaig veure és que el MIT i els que comenten la notícia destaquen que el MIT ha emès certificats digitals per a algunes activitats, l'autenticitat dels quals se pot verificar digitalment. Jo no veig la notícia, perquè això ja ho estem fent. Així mateix s'està fent, els certificats ja són digitals i en teoria se pot verificar la integritat i l'autenticitat del certificat. En un codi pots anar a veure que el certificat és autèntic i que té aquest contingut exactament, pots comparar-lo, no veus la notícia per on està. I de fet això així s'està fent en aplicació d'unes noves lleis de procediment administratiu, d'administració electrònica i tot això. No sé, els passos interessants són els següents, del 2 al 4, però clar, això és molt més complicat, perquè això requereix, a part dels estàndards, sobretot coordinació entre institucions i coordinació a nivell global. Això és molt més complicat. Tenim una primera part que són els certificats acadèmics i ara anem a una altra part encara més complicada i més caòtica, que són els certificats alternatius, tot el que va més enllà de les institucions, de les universitats. Certificats alternatius i microcertificats. La formació de personal dins de les empreses, això també se certifica, o la formació que realitzen les grans corporacions. Jo estic pensant en les que conec, Microsoft, el Hewlett Packard, això també ho ha fet sempre, ara ho fa Google. Les corporacions també fan formació, no només les universitats, sobretot en aquests aspectes tècnics. Estic segur que moltes altres corporacions en altres àmbits que no són els de les tecnologies de la informació també ho fan, però moltes coses més. L'assistència a congressos o jornades que te donen un paper, però que després d'aquest paper està perdut en una carpeta i com se verifica l'autenticitat d'aquest certificat. Les pràctiques en empreses, els MOOCs també se podrien certificar. N'hi ha, no sé si dir projectes, n'hi ha intents conceptuals de pensar com allò de l'Open Badges, que ara no me pararé a tornar a explicar-ho, que ja me vaig avorrir prou fa uns quants anys, el 2012. L'Open Badges és justament, era un projecte de desenvolupar un sistema alternatiu de microcertificats, d'això estem parlant justament, i n'hi ha intents de repensar Open Badges per mantenir la mateixa filosofia, per utilitzar blockchain com a infraestructura tecnològica, muntar els Open Badges sobre el blockchain. Tota mena d'experiències d'ensenyament-aprenentatge i tota mena d'experiències de certificació de competències, de coneixements. Aquí parla inclús dels likes en les xarxes socials. Quan algú rep un like és perquè a algú li agrada el que ha dit, algú ho està aprovant, li està donant un segell, està donant una insígnia, que és com funcionaven els Open Badges. Tot això podria cabre en el blockchain. És a dir, estem parlant d'una descentralització absoluta quan parlem en aquests termes, que són coses que se lligen en blogs d'aquest tema. Tot es pot certificar i tothom pot certificar. I per això amb la seguretat tècnica i la confiança que proporciona la tecnologia de blockchain. Què podria fallar ahir? Pareix que res, perquè la tecnologia és perfecta. Ara anem a veure unes quantes coses que podrien fallar o que com a mínim són qüestionables i mereixen un debat. Primer està el problema de la confiança. Hem dit al principi que sempre se parla de blockchain, se parla de descentralització i de confiança, més bé de manca de confiança. Com pots treballar en una xarxa quan no confies en ningú perquè no saps qui són? Això és el plantejament de Bitcoin, de blockchain. Comparem com funciona això en Bitcoin o en les transaccions monetàries i com funciona en els certificats. Quan A paga 10 bitcoins a B, el que assegura la tecnologia, em referís a blockchain, és que aquest pagament és efectiu i que se realitza correctament. A A se li resten 10 bitcoins i a B se li sumen i A no se pot tornar a gastar aquells 10 bitcoins. Això és el que assegura la tecnologia i això és el que
fa que funcioni sense que B confie en A. Però quan A certifica, passem als certificats, A certifica que B té el nivell de Newspeak, d'idioma C1. Ahir el que asseguraria la tecnologia, una tecnologia com blockchain, és que el certificat s'emet correctament de A a B, que aquest certificat és vàlid i que B no pot falsificar-lo, perquè se pot anar a comprovar que aquest certificat és el correcte, que això ja, en realitat, en els nostres certificats digitals se suposa que ja es pot fer, no? Podem confiar en la validesa del certificat. Un comentari que fan alguns quan se parla d'això, que s'insisteix molt en això, és que pareix que només desconfiem de l'estudiantat. Sempre estem pensant que algú vagi a utilitzar un certificat falsificat. Però aquest és l'únic punt en qüestió. Qui és A? Quan A certifica B, qui és A? Qui és la Trump University? Si hi ha un certificat de la Trump University, qui és? Puc confiar en aquell certificat, en el que certifica, en el valor del certificat, no en la validesa. O la University of Northern New Jersey. La Trump University suposa que a tots vos sonarà el cas, no? Que el senyor Trump va promoure una organització que expedia títols però no tenia cap certificació com a universitat i al final li va tocar pagar a tots els seus clients. Crec que ja ha elegit com a president i tot, això va ser a final de l'any passat. I la University of Northern New Jersey és un cas que quasi que és pitjor. És una universitat falsa creada pel Ministeri de l'Interior americà, per Homeland Security, per a atraure estudiants estrangers i intermediaris que els faciliten la matrícula en aquella universitat falsa per a obtindre un permís de residència i després poder detindre i tancar els intermediaris, no als pobres estudiants enganyats, als intermediaris. Aquesta universitat tenia el seu web en el domini .edu, tenia els seus comptes en xarxes socials, tenia el seu rector en perfil en LinkedIn, pareixia de veres, només que no tenia classes. Als alumnes ja els estranyava bastant. Això està en la Wikipedia, ho he enllaçat en la Wikipedia perquè jo ho havia llegit en articles per ahir que dius, deu ser tan fort com pareix, sí que ho és. La Jaume I, no, perquè, clar, aquests exemples són exagerats, són casos extrems. Sí, no, però cal citar ninguna espanyola que regale títols per diners, no hi coneixem. Però és que no, ja no, potser no he posat bé els exemples, perquè ni tan sols me referia a això. Quan en Austràlia presentes un certificat de la Universitat Jaume I, el que importa és la validesa del certificat, sí, evidentment, que sigui real, però també importarà saber qui és la Universitat Jaume I, no? I això la tecnologia no pot solucionar-ho. La reputació és important, no? Però crearan un índex de reputació d'universitats en funció de l'avaluació de no sé quina mandanga. Ahí està. Jo sabia que algú me diria això, que ho tenia preparat. Jo sabia que, tu que has fet un seminari de Learning Analytics, Big Data i tot això, jo sabia el que me contestaria, no dic que Jordi ho sigui, però sabia el que me contestaria... Gerencialista... No, un creient en la nova religió de les dades. Què diria un creient en la nova religió de les dades? Que l'acumulació de dades que comencem a tindre, exponencial, de dades sobre tot el que fa un alumne en la universitat, sobre el que fa després una persona en el món laboral, en la societat, totes les seves interaccions, quan entra a treballar en una empresa, quan dura en aquest treball, quin treball ha fet exactament allí, quins certificats tenia, de quines universitats, quan comences a aplicar algoritmes de mineria de dades en tot això i trobes correlacions que no t'imaginaves, els algoritmes ja podran determinar automàticament l'índex de confiança dels certificats i de moltes altres coses. Això ho podran averiguar els algoritmes. Ara, de moment això és, en la meva opinió, això és ciència-ficció. Començant pel primer punt, això ho estic dient com a acotació al teu seminari. La meva impressió és que no tenim totes aquestes dades, però ni de bon tros, ni de lluny. Les dades que tenim, ens creiem que són moltes perquè en l'aula virtual tenim moltes dades del que fa cada alumne online mentre està així, no? Però tenim alguna dada de què fa l'alumne en classe? De les tutories que ha fet, del que fa en la biblioteca, de quins llibres ha llegit? No sabem res. Què sabem després, quan se'n va de la universitat o al mateix temps, què sabem del que fan les empreses? Totes aquestes dades que farien falta i que és concebible, no dic que no, que algun dia les arribem a tindre, tot això no ho tenim, això està molt lluny. Això seria una solució possible, un futur possible, no dic que no, però està molt lluny. I el que m'interessaria remarcar també
és que tot això, en tot cas, si aquesta solució existís i és possible, és addicional al blockchain, no té cap relació amb el blockchain. Se diu que el blockchain ens dona una gran seguretat, podem confiar en la validesa de les transaccions i tal, perquè el mateix algoritme ho assegura, però el que està assegurant l'algoritme només és una cosa, és que la transacció s'ha efectuat. No saps ni entre quins dos actors s'ha efectuat, perquè l'algoritme no sap res d'això, no vol saber-ho, és un dels requisits. No volien saber res, volien facilitar l'anonimat, justament. De fet, en els documents del MIT Media Lab sobre el BlockCert, sobre el seu projecte experimental, ho diuen que ells no saben res de la identitat. Però clar, jo crec que això en principi és un problema per a un sistema de certificació, no? I com ho plantegen ells? Ells diuen que en realitat és a l'interessat el que li importa. És l'interessat el que s'ha de preocupar per certificar la seva identitat. Sí, no dic que no. Jo veig contextos per a blockchain. Fa poc vaig llegir un document, és de mitad del 2016, de la Unió Europea, que se diu Comunicación de la Comisión al Parlamento Europeo, al Consejo, bla, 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 una nueva agenda de capacidades para Europa. Y una de las cosas que diuen es ampliar la transparencia de les capacitats de les persones, unificar-les per a que siguin comparables, compatibles nacionalment, etc. I, a més, estandarditzar-les d'alguna manera. I el blockchain és una peça del puzzle d'això. Podria funcionar com una tecnologia per solucionar algun dels problemes d'aquest puzzle, no? O potser és un model possible per a la tecnologia que se necessita en aquests casos. Seguirem pegant voltes a aquesta idea. Me permet recomanar-vos un llibre, això que he dit de la nova religió de les dades no m'ho he inventat jo, això és d'aquest llibre de Homo Deus de Yuval Harari, que ha aparegut molt en la premsa, aquest llibre i un anterior que té, que se deia Sapiens, és un historiador d'Israel, d'alguna universitat d'Israel, no recordo de quina, és historiador i parla sobre... És un llibre d'assaig i és especulatiu sobre el futur, el moment cap a on anem, no? Anem cap a aquest món d'algoritmes i de dades. És un llibre que no m'ha agradat del tot, però m'ha paregut molt interessant. Els temes que posa a debat són molt importants, són estos que estàvem parlant, no? I això de la nova religió de les dades ho diu ell. Ell parla de diferents fases. Ell creu que estem passant de l'humanisme, de centrar-ho tot en l'individu i el valor de la persona és sagrat, estem passant a una fase en què les dades ens ho diran tot i ho resoldran tot. Simplificant molt, el llibre és un totxo important, que és gros i té molta documentació i argumenta moltes coses. És historiador. És historiador. Això és important, si llegiu el llibre, és important perquè s'ha documentat molt sobre tecnologia, evidentment, i sobre molts altres aspectes, però el seu punt de vista és d'historiador. Una segona qüestió vinculada a l'anterior és la ideologia de blockchain. Blockchain té de Bitcoin i de blockchain. Té una ideologia evident, no? És un sistema ideat per a fer pagaments anònims escapant com a requisit del control de bancs i de governs, d'autoritats centrals de tot tipus, i per extensió de tota mena d'institucions. Si el volem aplicar en altres àmbits, ens emportem aquestes característiques, i aquests requisits que té, ens els emportem. Traslladar a l'educació, evidentment, podria servir per a donar suport a aquesta utopia de participació de tothom en el mateix pla que les institucions educatives, que tothom pugui certificar, etc. Donaria suport a això, però aquesta ideologia s'ha de tindre en compte, perquè té conseqüències. Tampoc no aprofundiré en aquest tema, però em pareix interessant que el penseu. La ideologia de Bitcoin, tots tenen, el 99% dels que estudien el tema tenen molt clar que és el liberalisme llibertari, això el llibertarianisme, no confondre en l'anarquisme, seria l'anarquisme de dretes, diguem. L'anarquisme americà, el que l'individu està per damunt de tot i la llibertat és que el govern no interferisca en la meva vida. Això és el liberalisme llibertari. Però també, Jordi me va enviar un paper molt interessant, també aquí afirma que Bitcoin, que blockchain, serviria igualment, donaria suport igualment a dinàmiques d'una societat socialista, i ho argumenta. Estudia les dues ideologies i argumenta quines característiques de blockchain servirien per a això. Perquè hi ha diferents maneres de veure-ho.
el debat seria molt llarg en aquest tema. Una altra qüestió que me pareix que val la pena tindre en compte és que estem parlant, a vegades s'està parlant en internet de blockchain com a eina que pot transformar l'educació. I crec que això contribueix a reduir, com se fa moltes vegades, reduir l'educació a avaluació i l'avaluació a certificació de competències. On queden, per exemple, l'avaluació per a l'aprenentatge, per a millorar l'aprenentatge, per a veure com va aprenent una persona i veure quins canvis cal introduir per a millorar el seu aprenentatge, queda fora del blockchain. Això és un altre tema. El que vull remarcar és això, que hi ha més temes, que l'educació és molt més àmplia i així només estem parlant d'un aspecte molt reduït. I que és part d'aquesta tendència neoliberal a considerar l'educació només en tant que és interessant per a millorar l'ocupabilitat, per a la formació professional, etc., que està en el mateix preàmbul de la llei Wert ja ho diu, no? En aquest món estem. Això no vol dir que blockchain no servisca per a res, però n'hi ha altres àmbits. Els ingenus que parlen d'avaluació no tenen en compte la següent. Els efectes són una causa posterior, és a dir, tu avalues i els ingenus diuen tu has fet alguna cosa i me deixes. No. Si tu anuncies com vas a medir, ja estàs modificant el algo que després vas a medir. És a dir, els nostres alumnes se comporten els alumnes no perquè siguin així, sinó perquè estan en una institució i seran avaluats. I això influeix en tots els àmbits de la vida. Si a tu te demanen el B1 d'anglès, tu te comportaràs d'una manera diferent que si no te l'exigeixen i només te donaran 2 palmadetes per tindre'l. Per tant, l'avaluació modifica tot el d'abans. I aprendràs en funció de l'examen que has de passar. Exactament. No tant d'aprendre anglès com de passar aquest examen. El blockchain seria un element d'això de modificació de lo que fem i deixem de fer. Vull dir que en un determinat un alumne, si els likes ja valen, quan prengui cafè en tu a la cafeteria te demanen un certificat. Perquè ha pres cafè en tu de parlar 10 minuts. És que me pareix. Però en l'utopia els likes valdran automàticament, perquè els algoritmes ja aniran comptant-los, que aniran veient qui ha fet els likes, i si altres vegades han sigut fiables els likes o no. Algú inventarà una app que dirà he tomado café con, i entonces mirarà tots els telèfons que hi ha alrededor i te triaràs uno i ja això se contamina. Segur que ja està aquesta aplicació. Se diu Grindr, és una altra cosa. Bé, un altre tema que és molt important, ja ho havíem dit en realitat, però hem de pensar el que implica. Gartner què diu? Que estem en el pic de sobreexpectació. Hype vol dir exageració, bombo. Estem en aquest pic, i això vol dir que moltes coses de les que s'estan dient sobre el blockchain són exagerades. No vol dir que en aquest moment blockchain és el millor del món, no, vol dir que molta gent pensa que és el millor i que servirà per a totes les coses, però després vindrà una altra fase, previsiblement, que se rebaixaran aquestes expectatives, inclús que se rebaixaran massa. La cita que he posat és d'un dels documents del MIT, que ells mateixos diuen que no cal dir que gran part de la retòrica ha estat exagerada. També, en honor a la veritat, s'ha d'afegir que la frase continua i diu que part de la crítica també, diuen ells. Part de les crítiques que s'han fet també són exagerades, però les crítiques les hem de fer igual, perquè si no la balança queda molt desequilibrada. Vos ha agradat el GIF, no? Gartner, a continuació d'això, que diu que estem en una fase experimental en el tema de blockchain, que totes les iniciatives estan en fase alfa o beta. El MIT diu que el seu propi projecte, en la versió 1 del software, era només per a mirar-lo, el codi, i per a investigadors, per a veure allò de què va, que no servia per a crear implementacions en producció. El Gartner diu que qualsevol desenvolupament que es realitzi actualment pot tindre una vida útil de com a màxim 2 anys, de 1 o 2 anys, perquè les tecnologies derivades de la que hi ha ara canviaran molt. És el moment d'estar pendent de la tecnologia, d'entendre com funciona i, si de cas, de fer alguna implementació puntual per a alguna cosa i veure els resultats. És una tecnologia molt complicada. Això és important. Si quan vos he fet la demo aquella en directe he aconseguit que entengueu com funciona el blockchain, que crec que sí, i vos ha donat la sensació que és una cosa molt senzilla, que és la sensació que tens quan ho veus en la demo, és una sensació enganyosa, perquè és fàcil entendre les línies generals de com funciona,
però després els detalls d'implementació pareix que són complicadíssims. Ara, jo vos he explicat el que jo he entès simplificant un poc, perquè és com s'expliquen les coses, no? Però si intentes aprofundir en els detalls d'implementació, el software del MIT, per exemple, ells mateixos te diuen que és molt complicat, molt més diuen del que molta gent està dient per ahir, que s'està fent més fàcil crear aplicacions damunt de blockchain, però continua sent molt difícil. I ells inclús diuen, en aquesta falsa modèstia, que ells no són d'aixòs experts, dels pocs que saben com va. Hem passat a una altra perquè toca el ratolí. A banda de complicada, la tecnologia té un cost que ja hem vist, cost de computació, cost d'energia elèctrica, cost d'ample de banda, perquè si és una base de dades distribuïda i estan molts nodes, han d'estar en funcionament sempre, tot això, no? I d'emmagatzemament. En aquest moment, això també se pot veure en les gràfiques, crec que la base de dades de Bitcoin crec que són 100 gigas, que no és molt, a mi no m'ha aparèixer tant, no? Són anys de transaccions. Clar, només guarda la informació de transacció, de A paga tant a B, això m'ocupa molt poquet. En un bloc d'aixòs d'1 megabyte, no recordo ara quantes transaccions van, però en van uns poques milers, crec, perquè això anirà comprimit Però si intentarem donar-li a altres aplicacions i ha de guardar més coses, augmentaria més. I en tot cas, tornem a la idea que he dit abans, no cal que poseu un ordenador com a node de Bitcoin per a minar blocs, no? Tampoc no pot aspirar qualsevol a tindre un node de blockchain per a participar en aquesta xarxa mundial de certificacions. En aquests costs que té, qui acabarà participant en una xarxa d'aquest estil? Les institucions, algunes institucions, algunes grans corporacions, qualsevol no crec que pugui participar. Per tant, la descentralització, això que parlàvem, també és relativa. Seguiran sent... A mi no me costa imaginar un servidor en una universitat que accepte peticions de fora que conteste preguntes sobre els seus alumnes. És que això, sense blockchain, també ho haurem de tindre. Ho haurem de tindre, clar. Ho tenim, de fet, en els certificats digitals que tenim ara, ho tenim. És concebible una cosa, no? Les universitats tenen un sistema d'estos distribuït entre totes on estan tots els certificats, per dir alguna cosa, no? Perquè són institucions que tenen certa capacitat tècnica i econòmica i tal. Una de les discussions... No un particular en sa casa, que era el que plantejaven idealment en un principi, no? Sí. Una altra qüestió important és que no és només complicat tecnològicament per a els que administren aquests sistemes, és que per als usuaris també és complicat. El simple fet d'utilitzar criptografia de doble clau, de clau pública i clau privada, això s'ha demostrat en la pràctica molt complicat per als usuaris. És molt més complicat que recordar una contrasenya. I ja sabeu què passa amb les contrasenyes, habitualment, que se perden, s'obliden, hi ha problemes d'accés perquè no me'n recordo la meva contrasenya, la majoria de les contrasenyes no compleixen els requisits mínims de seguretat, no? Any darrere d'any, un any darrere d'un altre, continua sent 1, 2, 3, 4, 5, 6 la contrasenya més habitual, segons els estudis, les anàlisis de seguretat que se fan. En la UGI hem tingut intents d'utilitzar la criptografia de doble clau per assignar documents i han acabat en un fracàs no tècnic, sinó social. És complicat d'utilitzar, és complicat de mantenir el software en l'ordenador, és complicat per a les persones gestionar aquests moneders, aquests clauers digitals, però és que el MIT diu el mateix, en els documents sobre el seu sistema de certificacions diu el mateix, que és molt complicat, és tan complicat que no se pot pensar en una implementació a gran escala de certificats que utilitzen la doble clau. Això ho diuen ells, no ho dic jo, ho diu en el seu document. També me va sorprendre, però aleshores penses que estàs parlant de fer tots els certificats del món d'esta manera, no els certificats d'un màster d'informàtica, no? També és una cosa que hem de pensar. Hem passat a una altra ja. Més coses. Més problemes. Així tenim la privadesa i algun altre dret. La cadena de blocs hem vist que és pública i és inalterable. Si és pública, volem que tots els nostres certificats de qualsevol tipus siguin sempre públics, que siguin accessibles a tots. Jo preferiria ocultar que fins als 19 anys, imaginem, vaig ser molt mal estudiant,
o més, que vaig començar una carrera que me va anar molt malament i només a partir de determinat moment vaig començar a fer una altra carrera que me va anar bé i ara tinc un expedient acceptable o bo i això és el que jo voldria ensenyar. No tinc dret a ocultar aquella altra part, no tinc dret a seleccionar cada vegada que vull presentar un currículum, un portafoli, a seleccionar quina part vull ensenyar. Si està tot jo puc fer-ho això, però si està tot en el blockchain, qualsevol sistema d'informació, qualsevol software pot accedir a tot l'historial i treure-ho tot. Eixa exposició pública de dades és raonable o no. En el projecte experimental del MIT, dels certificats, ells diuen que com a solució temporal el que havien fet és que en el blockchain només emmagatzema, fan una certa ofuscació, només emmagatzema en el blockchain un hash del certificat i el certificat complet està en el servidor del MIT. Però això no és ni un pedaç, perquè el software, el sistema que accedeix al blockchain, trau el hash i consulta el certificat i el té complet. No veig... Ells mateixos diuen que és una solució provisional mentre pensen més en el tema de com s'ha de fer. Me va resultar curiós, en un dels articles que vaig llegir en Campus Technology, esta persona, Phil Long, cap d'innovació i associate viceprovost de Learning Sciences en la Universitat de Texas, el dia clar que l'aspecte negatiu del tema és que els nostres pecats, els teus pecats estan en tu per a sempre, el teu historial ahí està per a sempre. Si vas ser un mal estudiant de jove, ahí està. La realitat diu és que tots tenim pecats. Per tant, diu, podria ser que no fos una mala cosa reconèixer que tots tenim defectes. En el mateix article, això eren declaracions d'ell, hi havia declaracions de més gent, en el mateix article este senyor comentava que el fet que el blockchain sigui públic podria ser problemàtic en la Unió Europea perquè allí creuen en un dret a l'oblit i a l'anonimat. Si en Texas, això ho dic, ja ho afegís jo, però ell me va cridar l'atenció que ho diguera com si fos en Mart o en Venus, allà creuen en una altra cosa. No ho sé. I això me portava a mi a reflexionar. Tot això, per a què? Per què ho estem fent? Hi ha articles en què m'he inspirat per a pensar això. Quin problema era el que intentàvem resoldre en el blockchain? O ho estem fent al revés? El hype està fent que ens plantegem la qüestió al revés. Tenim la solució, que és el blockchain, que és fascinant tecnològicament perquè és molt sofisticat i és molt bonic, i tenim la solució i volem veure quin problema podem resoldre en aquesta solució. Estem intentant aplicar el blockchain a el que sigui. I, a més, ens estem adaptant a la solució. Crec que en la cita que acabava de posar és evident, que el blockchain sigui públic i inalterable ens fa pensar si no seria millor idea que el nostre historial fos públic. Per què? Perquè el blockchain és així? I això me portava a una frase, code is law, el codi és llei, de Lawrence Lessig, el professor de dret de Harvard, que va ser també el promotor de Creative Commons i que ha parlat molt sobre i ha escrit molt sobre la societat de la informació. Tenia un article que després va ser un llibre i després un altre llibre que és el codi és llei. El que vol dir és que no solem pensar, almenys en el moment que jo ho va escriure, el primer article era l'any 2000, que el codi que funciona en internet i en realitat el codi que funciona en tot el software, el codi permet fer que fem unes coses i no permet que en fem unes altres, o fa unes coses fàcils i unes altres difícils. Pot fer fàcil la privacitat o fer-la difícil, o fer-la impossible, o pot facilitar la censura o impossibilitar-la. Per tant, el codi, ara crec que diríem els algoritmes regulen la nostra vida, regulen quines coses podem fer i quines no, i en aquest sentit dir ell que és llei, regula la nostra vida igual que una llei. Per tant, hauríem de pensar en com se fan els algoritmes, perquè els algoritmes no són com són perquè sí, són com són perquè els ha fet algú d'aquesta manera. Per tant, hauríem de pensar si volem que ens governen determinats aspectes Satoshi Nakamoto, que no sabem ni qui és, i per què això. I en això ja podria acabar, només vos deixo, perquè me pareix molt interessant, un article de Gideon Greenspan, que és un altre entrepreneur, un altre emprenedor del tema de blockchain, una empresa que
que ha fet una implementació de blockchain i que us ofereix com a solució empresarial. I té un article molt interessant que és justament, el títol és per a evitar els projectes de blockchain sense objectiu, pointless. I en l'article intenta definir una sèrie de condicions que les hauria de complir un projecte per a que sigui interessant abordar-lo en el blockchain, per a que el blockchain sigui una resposta al teu problema. Només he posat les primeres, n'hi ha 3 més. Crec que són prou evidents. Si necessites una base de dades compartida, és possible que te vagi bé el blockchain. Si necessites que els diversos participants tinguin permís d'escriptura, és possible. Però hi ha manca de confiança entre els participants. Si estàs pensant només en una base de dades compartida entre universitats de certificats, no sé si hi ha manca de confiança. Ara, si estàs pensant en aquesta utopia de tothom pot certificar-ho tot, ahí sí que no hi ha confiança. I si és una situació mixta, si hi ha corporacions i universitats, sí que es pot anar perdent la confiança pel camí, no? És possible. També necessites o vols excloure intermediaris? Perquè els intermediaris sempre són una solució per a aquesta classe de coses. Si hi ha algun organisme de control, alguna autoritat de control, has d'avaluar totes aquestes condicions. I l'última era més tècnica, que té molt de sentit, és les transaccions depenen unes d'altres, és a dir, en Bitcoin, quan A paga a B, està augmentant els bitcoins que té B, i quan B fa una transacció a una altra persona, a un altre usuari, i aquesta transacció depèn de les anteriors que s'han fet en ell, perquè has de saber quants diners té, no? Els certificats podrien complir aquestes condicions. Hi ha algun altre article que argumenta que el cas d'Open Badges, és a dir, l'utopia de tot se certifica, sí que compliria les condicions. Ara, els certificats acadèmics no ho tinc molt clar. I fa una pregunta que és, te la bufa el contingut? Perquè Bitcoin no te garanteix la qualitat. Sí. En algun aspecte parla d'això, alguna de les altres condicions, perquè fa l'observació que has de tindre clar qui està darrere de cada transacció. Com se pot fer efectiu el que diu aquella transacció? Com parla en abstracte, perquè seria una plataforma que s'ofereix per a tot tipus de solucions, no posa algun exemple que crec que és de propietat immobiliària. Aquí vas per a saber si aquella terra existís o no, aquell terreny existís o no. Això s'ha de tindre en compte. En Bitcoin no, perquè té una existència purament virtual, la moneda. I ja està. Ja no tinc res més per dir. A vostès.